ja som a Denizliz, província de Pamukkale. Correcte. I aprofitarem per fer una foto, un selfie. Doncs ja som a Pamukkale després d'un vol movidito d'aquells que creiem que o moriríem o com a mínim trauríem tot el bocata. Jo pensava que moriríem. Jo sempre em poso, en el millor dels casos, no és que riu, però a mi jo entro en pànic, ho sento. És molt maco aquest aeroport. Maria, maco, no. Ala, escolta'm, no em fotis, és molt maco als voltants. S'ha acabat, prendré Coca-Cola. Cafès? Menys encara. Per què te'n vas quan... Per no xerrar. Bueno, doncs aquí tenim el cotxe de lloguer que hem pillat. Que no, que és aquest! El nostre cotxet que ens portarà per Turquia. Pues no sé què són, si 6 o 8 dies. 8 dies per Turquia. Bueno, 7 dies, una setmaneta. Acabem d'arribar al Pamukkale i hem vist aquest llac i hem vist els patinets. Sí, ja estem fent per un llac. Ens estem guanyant el sopar. Correcte. Què vols, anar a patinet? Doncs a patinet, però és que és molt guai perquè al Pamukkale això no ho faríem enlloc. Estic cansant. És que salto l'aigua. Però és molt la maco. profunditat que deu haver aquí, que deu haver profunditat, eh? Clar, i els dracs, Ness, que hi deuen haver-hi aquí també. Anem a disfrutar del Super Paeset abans de que faci mal els bessons i els quadríceps aquests. Ja està, Maria. I ja està, ¿vale? Perquè si no no veurem res. Hasta luego! Adéu! Estem en un restaurant i m'han posat com a acompanyament unes coses verdes. Un tipus pebrot, no? Guindilla o alguna cosa. La Maria i jo em dic que anem a fer el reto de menjar-nos una guindil per vosaltres. No ho veurà ningú! Vosaltres no, perquè rieu una estona. Allà voy. Guap? Te'l menjaràs sencer? Tu també. No, jo sencer no. I si després acabo vomitant? No, encara que sí. No te'l mengis sencer? Maria, fes la posta. Que no! Si vomito, ostres, em sap greu. No vomitaràs, va, no vomitaràs. ¿No fa No. Venga, pues vamos a darle. El mío ya es picar. Va, torna per retirar. I pagues un sopar. Si pot tapar 10 d'aquests. A 10 lires. Com el mastego perquè no em toqui la llengua. Lo conseguí. Dubtava?
si algú s'imaginava el lloc idíl·lic de Pamukkale i algú encara en tenia dubtes, això és Pamukkale. Benvinguts a Pamukkale! La gentada que hi arriba a haver-hi en aquest lloc. Idíl·lic, romàntic, tot el que li vulguis dir, ho trobes a Pamukkale. Hem arribat al Teatre de l'Iràpolis, a Pamukkale, i aquí estem fent comptes de l'aforament del teatre. Quants en caben, Ossan? A bote pronto, fent uns càlculs. De fet, us anem a explicar els càlculs que hem fet la Maria i jo, que les files de baix de tot més o menys caben unes 6 persones. I les de dalt de tot caben unes 17 persones, perquè fa rotllo quesito. Aleshores, no ens quedem ni amb 17, ni ens quedem amb 6, fem una mitja. 11 persones i mitja. Sí? M'ha explicat? Hi ha 22 pisos. Per 12 persones, més o menys, són unes 264. Això, un quesito. Per 10 quesitos, 2.640 persones tan sols a la part de baix. Més, tota la part de dalt. El galliner. En total, més o menys, calculem que seran unes 5.000 persones. 5.000 persones. Potser que ha sigut més fàcil agafar la Wikipedia i mirar a foro Iràpolis de Pamukkale. Molt bé. Ara, fa una calor de collons. Molta calor, però és molt maco, molt maco. Digues-hi. Haig de dir que m'he agarrat, però no de tant. Fer uns càlculs així aproximats, mitges i aritmètiques. Porto un regle i la m'ha dit centímetre per centímetre. L'esquadra i el mig. L'escala, un compàs. Haig de dir que no ens hem equivocat de tant, perquè, si veieu la part de baix, que jo he dit que eren 2.500. 2.300. 2.314 persones a platea. Sí, jo he dit 2.500, no, 2.400 i alguna cosa. 2.460 he dit jo. Sí. I la part de dalt hem dit aproximadament unes 5.000. Aquí ja m'he arreglat una mica més, però bueno. Però saps per què? Perquè això és el gallinero i aquí els fan anar més apretats. Ah, exacte. I clar, m'he deixat de comptar els de seguretat, els del bar, els vigilants, el que es cola, i ja està, els hagués quadrat. Sí. Prova superada, el deixem continuar el viatge perquè no ho teníem gaire clar. Sigues en esta aventura. Exacte, sí, perquè tu sola... Seguimos. Mireu, aquí estem a... Encara es veu, estem a l'hotel un altre cop. Es veu una miqueta la punteta, però no podeu veure gaire cosa més. Com podeu veure, estem a la piscina. Després agafem el cotxe i anem a la Maria. Doncs anem cap a Éfeso. Ah, exacte, cap allà.